molt ràpidament, perquè tenim molt poc temps, com sabeu, comencem per explicar què és els diners. Els diners són com la sang. La sang en el cos, si en tenim massa, malament, si és depressió. Si en tenim massa poca, estem així. És una imatge que ens permet veure l'important que és adequar sempre els diners a les necessitats. Què és el que està passant en aquests moments? Que ens diuen, nois, no hi ha prou sang pel cos. No hi ha prou sang. I en comptes de fer-nos una transfusió, és a dir, donar-nos més sang, el que diuen, no, t'hem d'amputar un braç. I, escolta, ara falta més sang. Ara t'hem d'amputar una cama. Però, escolta, però hi ha una transfusió. No hi ha transfusió, és impossible. Sí, és un absurd. Oi que es creu que estem dient és absurd? Doncs igualment d'absurd és l'economia. Hi ha tres grans problemes que us els presento ja d'entrada i mostrarem quins són i veurem per què, quina és la solució. El primer problema, que únicament el Banc Central pot crear diner. Únicament el Banc Central. I no en crea mai prou. S'ho tenen muntat de tal manera que no en creen prou. Hi ha un interès en crear poc diner perquè aleshores la gent hem d'escoltar i hem d'estar fent cas i és el mateix de la sang, no? I una transfusió, i hem d'estar dient, doncs, i una miqueta de diners. Una miqueta de diners. Segon problema, que el sistema bancari presta a un interès. I aquesta última paraula, si la primera ja és dolenta, sistema bancari, l'última és fatal, que és l'interès. El tercer problema és que els bancs no inverteixen els nostres euros a l'economia social, a l'economia local, sinó que no sabem què en fan. De diners n'hi ha molts, tants com pugueu imaginar, però se'n van tots. Solució, les monedes socials. Veurem per què. Prova número 1, que només el Banc Central pot crear euros. Això és el Banc Central Europeu, si no l'havíeu vist, no ens l'ensenyen gaire, que no ens hi fixem, però és aquest edifici. El gran disbarat el va fer l'any 98 tres persones que governaven Espanya en aquell moment, es deien Aznar, Rato i Rajoy, que van regalar la capacitat d'Espanya de crear diner, la van regalar en el Banc Central Europeu sense cap contrapartida, sense assegurar-se de que què passarà si després hi ha problemes. Sí? Se sent bé? O sigui, ho van fer sense assegurar-se que no hi hagués mai cap problema. Eren molta gent els que abans, ja l'any 96 i 97, els avisaven modestament, escrivint a l'Avui i a llocs així que l'Aznar no els llegeix, i va cometre l'error. Aleshores, això és un suïcidi perquè la productivitat alemanya, molt superior a la productivitat dels països perifèrics d'Europa, era evident que els països perifèrics havien de patir si no podien devaluar. I vam calcular que més o menys al cap de 10 anys s'arribaria a una situació insostenible, com exactament és el temps que hem estat. Aleshores, ara el Rajoy ha de pidolar diners, és això de la llei del karma que es produeix, no? Ell la va fer i ara ell mateix es troba amb cada pidolar diners i per favor, i una miqueta, i la meva Bànquia i tot això, no? Bé, en canvi, és una cosa tan fàcil fer diners com que inclús durant la guerra el Consell Municipal de Vilanova i la Geltrú doncs creava diners perquè el poble necessitava, perquè com que hi havia guerra era complicat que vingués de fora el diner, doncs no hi ha problema, fem el diner nosaltres. Problema número 2, que el sistema bancari s'ho queda tot per la via de l'interès. Aquest problema és monstruós, és absolutament increïble. Jo us explicaré com el sistema bancari s'ho quedarà tot. Imaginem, el sistema bancari és l'únic, per els estatuts del Banc Central Europeu, és l'únic que pot produir diners. Fora del sistema bancari no es poden produir diners. Estem d'acord? El poble, el govern i les empreses són els que vivim, comerciem, produïm i necessitem, per tant, els diners. Suposem que necessitem 1 milió d'euros. Bé, ens el donen amb un crèdit, el sistema bancari produeix un crèdit, originalment del Banc Central Europeu, després dels altres bancs, etc. Imaginem 1 milió d'euros. Poso el 7%, que és l'interès que Espanya ha estat pagant alguns dies aquests, perquè és molt crític, perquè a 10 anys és exactament 1 milió d'euros són els interessos.
Què vol dir això, parlant en plata? Que ens donen 1 milió d'euros. Passen 10 anys i tornem 1 milió d'euros. Però aleshores ens diuen, i els interessos? Oh, escolta, és 1 milió d'euros, un altre milió d'euros els interessos. I no tenim diner, perquè únicament els bancs tenen capacitat, únicament el sistema bancari pot crear diner. Per tant, per pagar els interessos no tenim més remei que demanar un nou crèdit d'1 milió d'euros. I naturalment nosaltres paguem 1 milió d'euros d'interessos. Però, esclar, aquest nou crèdit, al cap de 10 anys, l'hem de tornar a pagar i ens tornaran a aplicar interessos. Què vol dir això? Que cada 10 anys, per un projecte de la societat d'1 milió d'euros, que hem tornat aquest 1 milió d'euros, però quedem per tota l'eternitat, cada 10 anys, a pagar 1 milió d'euros en els bancs. Què han fet els bancs al principi perquè els hi hagin de pagar 1 milió d'euros cada 10 anys? Jo us ho diré, si no ho dieu vosaltres. No han fet res. Perquè donar 1 milió d'euros és escriure 1 milió en una casella d'un compte bancari. I no és fer res més, perquè els diners sempre es mouran a dins del sistema bancari. Nosaltres els fem servir, però els tornem a posar al banc. I els traiem i els tornem a posar al banc. Els bancs no han fet res. I no obstant, cada 10 anys els hem de pagar 1 milió d'euros. I qui diu 1 milió d'euros? Diu 1.000 milions d'euros. O 1 bilió d'euros. Tots els diners que necessitem, cada 10 anys, els hem de tornar a pagar. I els hem de tornar a pagar. Com s'acaba aquest procés? Algú m'ho pot dir? O no pagant, o tot, absolutament tot, passa a ser propietat del sistema bancari. Tot passa a ser propietat del sistema bancari, perquè si no pots pagar, t'embarguen, t'hipotequen i tal, i no et pots fer res, perquè la llei, que naturalment l'han escrit ells, diu això. Seguim, perquè també ens queda un tercer problema. El tercer problema és que els bancs desvien els euros des de l'economia local cap a una cosa que se'n diu el casino financer. Què és el casino financer? És això d'aquí. O sigui, a la meva ciutat, jo vaig a la botiga i faig una compra de 100 euros. El botiguer, que un tio molt simpàtic i tal, bé, ell porta els diners al banc, no perquè pensa a la nit me'ls robaran, i els porten al banc. El banc, ràpidament, en el mateix instant en què els he ficat, ja n'ha ficat 98 euros d'aquests 100 en el casino financer. Per què? Perquè allà té uns rendiments que no els pot obtenir en l'economia local, a la qual únicament li destinen 2 euros. O sigui que aquests 100 euros, pel sol fet de portar-los al banc, desapareixen de la meva ciutat. I han anat a parar a això, a inversions en armament, petroli i derivats, o el casino financer. Què és el casino financer estrictament? Hi ha una cosa que se'n diu el Forex. Forex ve de l'intercanvi, és la compra-venda de divises. La compra-venda de divises és una cosa tan fàcil com que, per exemple, el dòlar té un tipus d'interès més baix que l'euro, doncs jo vaig i demano crèdits en dòlars i aleshores amb això compro euros o compro iens i després amb els beneficis que faig compro, o sigui, és un casino. Estic jugant sempre a futurs i veiem què passa. Això sembla una activitat innocent, si no fos que tots els calés del món se'n van allà i van fent diners sobre diners i diners sobre diners. L'economia real d'Espanya en tot un any, suposo que ho sabeu, és d'1 milió d'euros. La de Catalunya és de 200.000 milions d'euros. Que Déu-n'hi-do. Però som el país número 12 d'Europa. Això ho sapigueu. Doncs per davant de Dinamarca i de països així. Aleshores, en un any és 1 bilió d'euros. Ho heu vist bé? En tot un any. Tot el que produïm a Espanya, nosaltres i els veïns i tots els altres, tots, 1 bilió d'euros, o sigui, 1 milió de milions d'euros. El casino financer mou cada dia 4 milions d'euros. Cada dia! 4 vegades el d'Espanya en tot un any. És increïble. Això vol dir 1.460 bilions a l'any. 1 bilió l'economia real. 1.460 bilions l'economia aquesta d'aquí fantasma. Qui penseu que guanyarà? De qui s'ocupen?
Us penseu que s'ho ocuparan de vosaltres? És impossible. Aleshores, la solució al canvi tranquil són les monedes socials. Aleshores, jo faig una compra per 100 ecosols, o per 100 durutes, o per 100 ecos, i de la meva ciutat, doncs, els diners aquests circulen a la meva ciutat. I ja el banc i la gran bombolla doncs, no tenen... Perfecte, gràcies. No tenen cap importància. En podem prescindir i en prescindim completament. Les monedes es poden classificar, el més decisiu és qui té el poder de crear diners. Això que tu has vist a internet, penso que... El més important és qui pot crear diners. La moneda es diu central quan la facultat d'emetre-la la té una determinada autoritat, que diu els diners només jo, i faré el que vulgui, realment el que vulgui. En canvi, la moneda és social quan són els propis comerciants o associacions lliures de comerciants, de ciutadans, qui la pot crear. Hi ha les monedes anònimes, hi ha les monedes nominatives. Per qüestions que ara no podem parlar, però jo prefereixo les nominatives. No obstant, les anònimes sempre són una millora sobre el sol violet, el sol violet. La Toruta de Vilanova és un exemple de moneda nominativa. Aquí són a punts en compte. Hi ha coses que fan, per exemple, això és una moneda de Nàpols, una moneda del Napo. A mi no m'agrada gens com a concepte el que ells han fet, però mostra que inclús un ajuntament pot dir doncs vaig a fer una moneda. Hi ha una versió catalana nova, que és aquesta d'aquí, que aquesta sí que la coneixeu bé tots. I ens estan observant. El Wall Street Journal va dir que els ecos i els pumes fan funcionar, que el Washington Post també, que està creixent degut a la crisi de l'euro, creix una economia paral·lela sense euros. És a dir, que ens observen. Ens resulten tres grans problemes, únicament el Banc Central Europeu. El segon problema és que el sistema bancari presta amb un interès. I el tercer problema és el casino, el gran casino, que és que els bancs porten l'economia allà. O sigui que la presa de consciència que jo us demano ferventment és que ha arribat l'hora de tornar al poble a la creació del diner. I per tant, les monedes socials no són una opció, són una obligació que ens hem d'imposar tots, perquè canviarem el món. O sigui que... Moltes gràcies per la concisió, claretat i contundència, que em sembla que és un bon aperitiu per les següents intervencions i com a cluent del que estem fent.